Estic filmant. Això és com els trapecistes que fan veure que cauen. Sí, és per donar emoció. Estàs acollonit, eh? Estàs acollonit. Què conya, eh? Sí. Té bony. Bony que em prenya. Com jo? Té de cor, però és que no està clar l'avantatge que s'hi clava. Si frenes i... Ajudo? O baixa sol? Podries haver agafat la roda, que ja estava! No, no t'has cregut, Aureli!